El president del Gremi de Forners de les Terres de Lleida, Manel Llaràs, calcula que aquest any no s'arribarà a les 150.000 unitats venudes l'any passat, perquè creu que el bon temps farà que molts lleidatans es desplacin fora de la demarcació. A més, lamenta que el fet que dilluns de Pasqua caigui en dia 25 farà que alguns clients optin per mones més econòmiques a causa de la proximitat de finals de mes. El Gremi assegura que es tracta d'una diada molt consolidada que no és recent de la crisi, malgrat que es confirma la tendència a comprar mones cada cop més petites i econòmiques. No obstant, segons Llaràs, els lleidatans són els catalans que, en proporció, consumeixen més mones de tota Catalunya. Un any més, els dibuixos animats i tot el relacionat amb el Barça són els personatges més demandats per guarnir les mones. La canalla a vegades es mou molt, li agrada el Barça, que està tenint una bona lliga, pues aquest ja és un clàssic, els jugadors del Barça. I després el nen que vol moltes vegades, que és futbolista, pues pilotes de futbol, o el que li agrada les motos o cotxes. Però aquest dia, que com a figura representativa, és el Bob Esponja el que seguirà marcant la tendència aquest any. A tot això, els forners també preparen aquests dies un pa molt elaborat, fet a base de sobrassada, formatge, farina, nous i panses. Es tracta del pa de Sant Jordi, que ja fa gairebé dues dècades que es comercialitza a Catalunya durant la diada i que reprodueix les quatre barres vermelles de la senyera catalana. L'any passat se'n van vendre 20.000 unitats a tota la demarcació. Aquest any, degut a la coincidència amb la venda de les mones de Pasqua, els forners han reactivat la promoció d'aquest producte per fomentar-ne el consum. El pa de Sant Jordi es pot adquirir a un preu de 6 euros la unitat.